Marta González de la Vega és llicencia en Comunicació Audiovisual per la Universitat de Navarra i s'especialitza en guió per a cinema i televisió com a alumna interna del Departament de Cultura i Comunicació. L'any 2010 fa la seva primera incursió en el cinema de la mà del director Ramon Térmens, amb el llargmetratge Catalunya Uberalles. En el 2016 escriu, dirigeix i produeix el seu primer curtmetratge, Mai, amb el que aconsegueix el reconeixement amb premis i seleccions en festivals, certàmens i mostres de cinema internacionals, que inclouen millor guió, millor direcció, millor actriu revelació, millor curtmetratge nacional, millor curtmetratge internacional i millor producció independent, així com el Premi Jove Creador al 16è certamen de l'Ajuntament de Madrid. Més tard es llença a la producció de neu i amb els senyors Baldomero, el 2019, li atorguen el premi més quantiós del certamen del Greek Film Center. Molta sort i moltes gràcies, Marta. Et desitgem una exitosa carrera cinematogràfica.